La setmana passada us ho anunciàvem i avui ho ampliarem. L'Ajuntament ha demanat al Departament d'Educació que canviï els criteris de matriculació escolar perquè en cas d'empat tinguin prioritat per a escollir escola els alumnes empadronats al municipi que els que, els que són d'un altre poble però que ja tenen germans als centres educatius. L'Ajuntament vol que es prioritzi el factor de l'empadronament en els barems de matrícula escolar. Per això ha fet arribar les seves queixes al Departament d'Educació, al Síndic de Greuges i al Parlament Català. A veure, aquesta moció la vam presentar a, conse a conseqüència d'alguns problemes que hem detectat, que ens han arribat, de famílies d'aquí de Cardedeu, que veuen que els seus fills no poden escollir escola i que, en canvi, gent d'urbanitzacions veïnes sí que poden escollir escola pel fet de que ja tenen un germà a una de les nostres escoles. A Nosaltres no volem donar mal la porta als nassos de ningú, però sí que hem de preservar el dret a escollir dels nostres veïns i els nostres veïns volen escollir escola a Cardedeu. La regidora d'Educació diu que hi ha tres casos especialment preocupants. Es tracta de tres alumnes que viuen al costat del CES Pla Marcell, al barri de la Granada, i que no han obtingut plaça en aquest centre. Per això ara es veuen obligats a creuar tot Cardedeu i seguir els seus estudis en algun dels dos instituts que hi ha a la zona dels Dominics. Per solucionar-ho, l'Ajuntament s'havia plantejat la possibilitat de dividir Cardedeu en districtes escolars. També hem fet el supòsit i hem fet l'estudi. Què passaria si Cardedeu tingués districte, dos districtes? S'ha fet l'estudi, s'ha mirat, s'han fet supòsits matemàtics que es diu i tampoc arreglaríem el tema. I hem de pensar que ciutats importants no tenen districte únic. Per tant, aquesta no és la solució. La solució és que els centres educatius recuperin uns punts que tenien, que els permetien inclinar la balança a favor dels alumnes amb, amb criteris de proximitat o els criteris que s'establien en el Consell Escolar, això permetia inclinar la balança cap a un costat o cap a un altre. I aquesta entenem que seria la solució bona. Amb aquesta proposta, l'Ajuntament vol acabar amb la pressió que exerceixen les sis urbanitzacions que envolten Cardedeu i que pertanyen a un altre municipi, però que per proximitat utilitzen els serveis del nostre poble.